En aquesta època es multipliquen els viatges de plaer que no sempre estan exempts d'inconvenients. Les cancel·lacions, els retards, són una possibilitat que no es pot descartar. I conservar tota la documentació i reclamar el més aviat que es pugui són les recomanacions que fa la Direcció General de Consum. A disposició de qui ho necessiti hi ha aquest fulls informatius pels usuaris, però si entram al detall, sabem a què tenim dret i qui ha de respondre en cas de cancel·lació o retard? No, eso no, eso no. Bueno, tengo alguna idea, pero tampoco mucho. Bueno, lo que pone en la prensa. Però els mitjans de comunicació no ho tenim tan fàcil per accedir a aquesta informació. De fet, avui ens han donat tots aquests telèfons i dos e-mails, companyies aèries i també AENA, per accedir a un protocol perquè ens facilitin aquesta informació. Això sí, des de la Direcció General de Consum es recomana conservar tota la documentació des del vol a tots els tiquets i sobretot presentar la reclamació tot d'una. Si es reclama la devolució de l'import del bitllet, s'han d'adreçar a la companyia. En cas de no retornar els doblers en 7 dies, cal presentar la reclamació davant l'Agència Estatal de Seguretat Aèria o a la Conselleria de Consum. Si és un viatge combinant, s'han d'adreçar a l'agència minorista o majorista, els quals disposen de 30 dies. Si no compleixen, la Conselleria de Turisme tramitarà la reclamació. Si es tracta de pèrdues econòmiques subsidiàries, com doblers perduts per reserves d'hotels, lloguer de cotxes, entrades d'espectacles o cursos als quals s'havia d'assistir, s'ha de demanar una indemnització davant AENA.